I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Aixina de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Gandia situa el programa Parlem com a clau per a lluitar contra els problemes mentals. Comença la programació a Gandia de la tardor literària. 10 d'octubre. Avui se celebra el Dia Mundial de la Salut Mental i d'això es parlem en l'àmbit local. En tres setmanes, el programa Pioner Parlem ha registrat de nou intervencions a Gandia, un èxit quan ens centrem en salut mental. Recordem que es tracta d'un programa dirigit a joves d'entre 12 i 28 anys. Es va posar en marxa el passat 7 de setembre per part de l'Ajuntament de Gandia en col·laboració amb el Col·legi Oficial de Psicòlegs de la Comunitat Valenciana un programa d'atenció del malestar psicològic de la joventut que, de moment, ha tingut molt bona acceptació. Com ha indicat la tècnica del Departament de Sanitat i Polítiques Saludables, Eva Maurí. He directament amb persones joves que presentaven problemàtiques envoltades del de que sol patir no? la gent jove que estava, està en l'assetjament escolar, dificultats en les relacions socials i de família, Eh, conductes autolítiques i també s'ha fet alguna intervenció en persones que estan en risc de patir o bé problemes d'ansietat, depressió i trastorns de la conducta alimentària. Indica Mauri que la meitat dels trastorns mentals comencen entre els 12 i els 25 anys, de la importància de la detecció i atenció primerenca. Per això, en un context en el qual és complicat accedir al servei psicològic, l'Ajuntament de Gandia ha posat en marxa i programa Parlem, de manera anònima i gratuïta, com ha explicat la regidora de Sanitat, Lidovina Gil. I aquest és un programa que naix de la necessitat que es va veure en el Pla de Salut Local de la ciutat de Gandia De, de que había un riesgo en la Norte de jove de patir en este caso eh, malalties mentales. Pero, más ya del programa Parlem y de otras iniciativas para disminuir los problemas mentales a la ciudad, sí, el alimentos... alcalde de Gandía, José Manuel Prieto, ha insistido en la necesidad de continuar aprofundando en esta cuestión. Es por eso que este matiz, matiz el socialista ha anunciado la constitución de la Mesa Intersectorial Local de Salud Mental. un òrgan que s'espera que estigui en funcionament en unes tres setmanes i que comptarà amb representants d'entitats vinculades a la salut mental, experts i professionals del sector, així com representants dels col·lectius juvenils de la ciutat. Volem continuar caminant en aquesta línia i per això avui, precisament, en el dia de la salut mental, vos puc anunciar que estem impulsant la creació d'una mesa intersectorial de salut mental. Sobretot considerant una prioritat la protecció dels més joves, on estem detectant majors índex amb un creixement exponencial de conductes autolítiques o d'intents de suïcidi i jo crec que cal també ajudar-los a desenvolupar el seu projecte de vida sense frustracions o amb les mínimes frustracions possibles. Este dilluns, 14 d'octubre, comença a Gandia la tardor literària, en la celebració del Dia dels Escriptores, a la Biblioteca Central. Enguany baixa el lema La perifèria de la perifèria, escriptores del món rural. Es tracta de la primera de les més de 50 propostes que es plantegen dins de la programació, que tindrà el seu colofó el divendres 22 de novembre, en el Teatre Serrano, amb l'acte de lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Gandia 2024. Mig centenar d'activitats dirigides a totes públics i en diferents espais de la ciutat que inclouen jornades com la ja tradicional del Dia de les Biblioteques, en la plaça Reien Jaume, el proper 24 d'octubre, o l'Homenatge a la Paraula, que s'ha previst per al 9 de novembre en el Teatre Serrano és tota la ciutat la que es volca. Això vol dir que tota la ciutat de Gandia es considera literària i això ho ha aconseguit aquest equip de treball de les biblioteques de Gandia que ja dur molts anys fent aquesta programació, com dic, d'una manera molt especial i que li dona eixe relleu a la ciutat. Pense que la tardor literària eh, és un esdeveniment ja molt consolidat una tardor literària que torna a contar amb una àmplia nòmina d'escriptors que participaran en les diverses jornades de trobades amb autors, amb noms com ara Mercè Bars, Marc Granell, Mario Obrero, Juan Francisco Ferrandiz o Megan Maxwell. També una part molt important de la tardor literària són les trobades amb autors. Tornem a incidir en la idea de la varietat de les propostes dirigides a tots els gustos literaris. El nostre programa d'avui per avui gandia i les càmeres de Telesafor s'han desplaçat esta matí a Tavernes per a commemorar els 90 anys de la Constitució del Club de Rubi de Tavernes, a més de la celebració de l'aniversari del Mercat Municipal i de l'Ambulant, fets tots ells que per si sols ja justifiquen esta visita, precisament en el Dia Mundial de la Salut Mental, una jornada especial per a l'Ajuntament Bayer, ja que per primera vegada s'ha subscrit un conveni amb ASEM Salut Mental, l'entitat que acull i fa costat als familiars i les persones amb malaltia mental a més de millorar la qualitat de vida i el futur de les persones afectades per la malaltia, com ha explicat l'alcaldessa de Tavernes, la Romero. Per primera vegada vam estar reunits i la regidora de serveis socials també ha estat colze a colze perfilant no? totes aquestes qüestions a Tavernes. Ens feia falta que es fera aquesta atenció a persones, sobretot, doncs, bueno, que eh, pateixen no? algun tipus de malaltia mental i no podem deixar-los de costat, és més. En guany hem signat per primera vegada aquest conveni esperant millorar-lo l'any que ve. I avui, un dia tan marcat no? I, i que tant pues, ens fa... L'Ajuntament de Beniarxó ha celebrat recentment la seva primera Junta Local de Seguretat de la seva història. Després de que al mes de juliol la Corporació Municipal ratifiqués en el plenari la sol·licitud per part de l'alcaldessa Eva Llinares a la subdelegació del govern per a que iniciés els tràmits amb la finalitat de crear este òrgan col·legeat. La Constitució de la Junta Local de Seguretat a Beniarxó ha permès que esta localitat hagi pogut adherir-se al protocol de col·laboració i coordinació entre els diversos cossos policials per a la protecció de les víctimes de violència de gènere. Durant aquesta trobada, els assistents també han analitzat la situació de la seguretat ciutadana al municipi i l'evolució de la delinqüència. Segons les dades aportades per la subdelegació del govern, l'activitat delictiva a Benarxó és relativament baixa. Així, s'ha registrat algun delicte puntual contra les persones, atentats contra l'autoritat i també robatoris en algun habitatge. També han augmentat les infraccions penals de ciberdelinqüència. Per contra, els delictes en l'entorn agrícola no s'han vist incrementats. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. La dotzena edició del Gran Fons Ciutat d'Oliva s'ha disputat este 9 d'octubre com ja marca la tradició coincidint amb la festivitat de totes les valencianes i els valencians. Una prova de 12.200 metres que van recórrer més de 900 participantes. En lo puramente esportivo la prueba va a estar dominada en categoría masculina por Abdelalí Racín del Club Esportivo Restaurante El Quijote, que va a crear la meta en 41 minutos y dos segundos. Después de él, Víctor Alonso del Vicky Foot Athletics quedaba en segunda posición y en tercera Juan Vidal, también, del Club Deportivo Restaurante El Quijote. Ya en categoría femenina, una increíble María Isabel Ferrer del Club de Correr Camayaes de la Alquería de la contesa tornaba a demostrar que está en un grandísimo estado de forma, quedando la primera 4 minuts per davant de la segona classificada la de Xàbia parava el crono en 45 minuts i 39 segons després d'ella Cristina Moya del Club Atletisme Publidom i en tercera posició també Cristina Rosselló també del Publidom completava el pòdium femení així doncs sobre les 9 del matí es donava l'eixida d'esta ja tradicional cursa sobre una distància de 12.200 metres en la que van participar més de 900 persones Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.